Creiem que aquest espai mediterrani, aquest espai és un espai clau, un espai d'intercanvi d'experiències i coneixement, però també és un espai d'oportunitats. Però aquestes oportunitats han de tenir en compte la dignitat de la persona. Hem de generar oportunitats per la dignificació de les persones. Per això ens posem com a objectiu augmentar la cooperació en el nivell dels quadres tècnics i, sobretot, aquest any 2016, a fer créixer, fer possible el nou pla estratègic amb aquest horitzó 2020. Crec que el reforç de les relacions no només a nivell tècnic, sinó també a nivell institucional, poden permetre posicionar el nostre territori com un territori amb veu dins el que és Europa, un territori que ha de fer arribar la seva veu a la Unió Europea.